you got to, I said you got to, I said you got to, vote for the Instant Karma Party right now. Molt bé, doncs ara és hora de marxar cap a Tarragona, cap a Mont-roig del Camp, on ens espera el nostre corresponsal en el Camp de Tarragona. Romà Rofes, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Primer de tot, Romà, la pregunta obligada que t'he de fer, com es respira el tema de Renfe per Tarragona, ja que hi ha hagut aquest diguéssim, problema amb la catenària, que han tallat un cable que no tocava? Sí, no res, bé, O sigui, els agrada molt tallar cables i no saben què fer. Sí, els hi arribaran a dir talladors de cables, no? Sí. Bueno, Romà, escolta, anem a el que toca, i ja que estàs a Tarragona, primer de tot preguntar-te pel Nàstic, que tot i tenir un bon joc, va tenir un mal resultat. Doncs sí, Albert, en general setmana fatal pels equips catalans de la Lliga de Primera Divisió de futbol, que només han aconseguit sumar un punt als 3 enfrontaments. La defensa del Barça va ensenyar a ser pitjor cara al moment més inoportú, quan tocava donar un cop d'autoritat a Santiago Bernabéu, i els 2-0 ressuscites blancs. El Nàstic va tornar a demostrar que mereix el Barça, però no va treure cap fruit del seu bon joc davant del Sevilla, un dels gegants d'aquesta temporada. I a Montjuïc, el gol sent de Temudo va salvar els mobles a l'Espanyol, que acaba empatant en la visita del Racing. Sí, i a més a l'últim moment amb un penal, que la veritat és que els de l'Espanyol deuen estar contents. Sí, vull dir, un punt però que té gust de 3 punts. Sí, suposo que vas veure el partit del Barça, no? També suposo, Romà? Sí. I et vas desesperar tant com jo? Vaja, sí, perquè és allò que veies que nosaltres teníem punteria 0 i ells tenien punteria 100. Massa sort. Sí. Però bueno, escolta'm, tot plegat és un panorama que no sona gens bé per al futbol català, no? No, aquesta setmana no portem gaire bones notícies. Però anem a pams. Rijkaard, pel que fa al Barça, Rijkaard va triar el Clàssic per fer un experiment en la posició de pivot defensiu, ja ho vam veure, posant Iniesta, Deco i Xavi darrere, sense cap jugador que lligués la defensa amb el mig camp, cosa que necessitava per tallar els contraatacs del Madrid, i les coses no li van anar gaire bé. Aquesta va ser una de les causes principals de la derrota, i les altres, encaixar un gol al començament de cada part, i la inseguretat de la defensa, que es va tornar a repetir i que l'hem vist en els primers partits de la temporada. Bé, ja sabem tots com va anar la cosa. Sí, malauradament sí. El Barça va començar bé, va seguir controlant el partit després del gol, per cert, una centrada impecable, i el rebat també, però sobretot em quedo amb la pilota que li va deixar Sergio Ramos a Raúl, impressionant. Doncs això, va dominar, però creant poques ocasions, incomprensiblement, Gudjohnsen va enviar fora la més clara, no només del Barça, sinó de tot el partit. Sí, al·lucinant la passada de Messi, no? Sí, la passada de Messi, i Gudjohnsen, que se l'ha fitxat precisament perquè faci gols en aquestes jugades. De Kicker, la posició que tenia Larson. Sí, exacte. Poc després de començar la segona part van rebre el segon gol i a partir de llavors es va acabar el partit. Va ser una badada de tot l'equip, però sobretot de la defensa. Pilota recuperada pel Madrid després d'un córner executat de forma pèssima pel Barça. Robinho comença el contraatac i Van Nistelrooy el culmina anticipant-se a la sortida de Valdés i davant la passivitat de la defensa. A partir de llavors el Barça no va fer res més i el Madrid fins i tot va tenir més ocasions per arrodonir el resultat i per tornar-li el 0-3 que li van fer la temporada passada al Santiago Bernabéu. Sí, la típica imatge de l'home aplaudint. Sí, al principi del partit el van enfocar, no sé si et vas adonar, però el van enfocar al principi del partit i l'home estava ja tot cohibit, assentat a la seva plaça, ja... El mateix? Sí, el mateix, el tio del bigoti. Sí, brutal. Però bueno, escolta una cosa, tornem cap a la Marea Grana i el Nàstic, pel que em deies, segueix en la seva línia. Bon joc, però mals resultats. Exacte, doncs sí, bon joc, bones intencions, però encaixem la tercera derrota seguida, només hem sumat un punt dels últims 18 possibles, és dalt aplastant, i per colmo aquesta setmana rebrem el Madrid a casa. A l'equip no se li pot demanar res més, però jo no vull que aquesta temporada sigui una anècdota en la història grana, sinó que l'equip se senti en la categoria. I no ho dic només perquè és el meu equip, a més d'això em fa ràbia perquè realment crec que mereixem quedar-nos. No, sí, la veritat, jo ahir veia una entrevista que li havíem fet a Luis César, la veritat és que deia això, que ells estan a la primera divisió justament per quedar a l'últim partit en la quarta posició, començant per la cua. És a dir, el seu futur, el que volen ells és quedar-se a la posició mitja de la taula, com a mínim quedar 4 posicions per no baixar a la segona divisió de nou. Però bueno, el que tu deies, la Lliga acaba de començar.
Estan fent mèrits per fer-ho, però els resultats no acompanyen. Aquesta és la cara de moneda, el que deies tu, que encara queden molts partits. Del partit en si, poca cosa a dir, perquè gràcies al senyor del Nido i a Santa Mònica Esports ens va quedar sense poder veure un equip català per segona setmana consecutiva, un equip català d'èlit. A més, segons diuen els cronistes que van estar allà, hi va tornar a haver errors arbitrals, però no té cap sentit parlar d'això. La cosa va anar que els sevillans van avançar-se amb 2 golassos de Navas i Canute. A partir de llavors es van adormir i el Nàstic ho va aprofitar per reaccionar. En el 21 de la segona part, Cuellar, recuerda mi nombre, va escurçar diferències acabant una gran jugada de Boades i en el 91 Irurzun va enviar una pilota al pal. Recuerda mi nombre. I l'Espanyol, de moment, l'únic que va sumar aquesta jornada. Doncs sí, els de Lotina van remuntar en 2 ocasions els gols del Racing amb 2 gols de Temudó. Primer van anul·lar un gol de Munitis, els de Santander es van tornar a avançar i en el temps de descompte va transformar un gol de penal. Aire per l'Espanyol, que se situa 5è per la cua, i porta 3 jornades seguides sense perdre, però que han sigut 3 empats. Bueno, 3 empats tampoc no està malament, escolta'm. Doncs Roman, moltes gràcies i esperem que la pròxima jornada, el cap de setmana que ve, doncs el Nàstic tingui més sort davant d'aquest Real Madrid que en aquesta ocasió jugarà a Tarragona. Sí. Mira, Albert, te dic una cosa, d'aquí 2 setmanes me'n vaig a Madrid de vacances. Si guanya el Nàstic, prometo que em banyo a Cibeles i t'envio una foto perquè la publiquis al resum que penges al YouTube. Doncs escolta'm, t'ho juro que si t'hi banyes jo penjo la fotografia, però ja t'aviso que això és per agafar una bona hipotèrmia, Sí, tranquil, que ja pot fer fred, que em banyaré amb unes ganes que, bueno... Doncs t'agafo la paraula i l'audiència de Ràdio Metropol que ho sàpiga. Si guanya el Nàstic al Madrid, el Romà es banya a la Cibeles. Romà, fins la setmana que ve. Molt bé, que vagi bé. Que vagi bé. Vinga, adéu. Adéu. I què seria d'aquest programa sense la nostra secció de cinema? Doncs ara ens arriba de la mà de Sergi Calle. Bona tarda, Sergi. Bona tarda, Albert. Bé, avui començaré parlant de Tim Burton, ja que hem rebut notícies de quin serà el seu nou treball. Després de La nòvia cadàver, que és l'última pel·lícula que vam rebre d'ell, sembla que el director està intentant adaptar el famós musical Sweeney Todd. És una obra important, bastant famosa, però cal dir que bastant relacionada amb el món de Tim Burton i tot aquest humor negre que ell té. Explica la història d'un barber, un curiós barber que es dedica a assassinar els seus clients. Una vegada més, el protagonista serà Johnny Depp. D'aquesta manera serà la 6a vegada que el director i l'actor comparteixen pel·lícula. Com no podia ser d'una altra manera, l'actriu principal serà Helena Bonham Carter, una altra habitual del cinema de Tim Burton i precisament la seva dona. Més curiós és el repartiment de dolents. Tot sembla indicar que Sacha Baron Cohen, a qui molts deveu conèixer pel seu impresentable paper a Ali G. Anda Suelto, podria ser un d'ells. L'altre podria ser Christopher Lee. Tot i la fama de pallasso que Sacha Baron Cohen conserva, últimament s'està redimint fent papers realment importants. L'últim d'ells, Borat, mostra una curiosa paròdia de totes les relacions internacionals, tots els conflictes polítics, ètnics, religiosos, plantant-hi cara i mostrant-hi una versió bastant divertida, per què no dir-ho. I parlant de relacions complicades entre països, convé destacar la propera pel·lícula d'Oliver Stone. Es tracta de Joe Breaker i promet fer un pas més enllà de World Trade Center. Si en l'última pel·lícula del director assistíem a la caiguda de les Torres Bessones, en el proper film assistirem a les conseqüències d'aquest atac. Oliver Stone, d'aquesta manera, tractarà el tema de l'atac a Afganistan, la recerca de Bin Laden, i tot promet ser un retorn als seus orígens, a Platoon, a Nacido el 4 de Julio, pel·lícules crítiques. De totes maneres, és massa aviat per fer especulacions i apostes. No sabem si es tractarà realment d'un llargmetratge o més aviat serà un tipus documental com quan van fer Comandante sobre Fidel Castro o Persona non grata sobre Yasser Arafat. Haurem d'esperar. I la notícia incòmoda de la setmana fa referència al possible remake de Los pájaros, d'Alfred Hitchcock. Segons sembla, Michael Bay, que ja es va atrevir a produir una versió de La matanza de Texas, ha apostat per fer-ne una nova versió. La protagonista podria ser Naomi Watts, que últimament hem vist a King Kong, i que recordem per papers tan interessants com 21 gramos i Mulholland Drive. I si et sembla bé, Albert, deixo d'una banda les notícies i et passo a comentar la que per mi ha estat una de les grans sorpreses d'aquest any, Hijo de los hombres. Tot i partir d'una premissa molt sobreexplotada, com és el fi de la humanitat, així en grans paraules, s'atreveix a oferir un retrat molt dur, molt cruel del que és la societat actual. El futur d'Alfonso Cuarón té molt més a veure amb el Terry Gilliam de 12 monos que amb el cinema de Ridley Scott. Encara és aviat per dir-ho, però ja podem apostar que Hijos de los hombres serà una de les millors pel·lícules d'aquest any 2006. I si no us ho creieu, espereu.
Tots aquells que ja hagueu vist Hijos de los Hombres ja podeu passar per taquilla per anar a la nova pel·lícula de Martin Scorsese. Tot i tractar-se d'una nova versió d'una cinta asiàtica, la pel·lícula ens ha permès retrobar-nos amb el vell Scorsese, el director que ens va impressionar amb Uno de los Nuestros, Casino i Malas Calles. Amb aquest nou treball ha aconseguit un retrobament en la crítica que el tenia una mica abandonat des de fa 11 anys. Molts ja la consideren una de les millors pel·lícules del director i una clara aposta pels futurs Oscar. Tot això, sumat a un repartiment realment espectacular, fan de la nova pel·lícula de Martin Scorsese una cita ineludible.